Després d'aconseguir el sotscampionat de Catalunya de duatlons de muntanya a la darrera prova del campionat català a Vallfogona del Ripollès, Albert Soley prepara ara un repte majúscul. L'atleta de Bigues i Riells marxarà aquest cap de setmana cap a Malta per participar a una prova de la X-Terra Internacional, classificatòria pel campionat del món, que tindrà lloc a Hawaii i on Soley participarà com a professional. L'atleta de Riells té a les seves mans repetir una participació al campionat del món X-Terra, que ja sap el que és guanyar. Ho faria en la seva categoria d'edat, tot i que ara l'afronta com a professional i, per tant, en la categoria d'elit. A Malta, Soley podria aconseguir el bitllet necessari per estar entre els millors, després de tancar la temporada al campionat català amb una segona posició a Vallfogona, just per darrere de Joan Freixa. Un campionat de Catalunya que tancava la temporada de duatlons de muntanya pel que fa a la categoria individual i també per equips. Precisament l'equip T-Bikes aconseguiria la victòria per equips a Vallfogona, aconseguint també el sotscampionat de Catalunya per equips.